Bona tarda. Comencem el ple extraordinari de 7 de maig. Primer lloc amb el despatx d'ofici. Els proposem aprovar els esborranys de les actes dels plens del 18 de març, el 2 d'abril i el 30 d'abril, tots ells extraordinaris. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Per part de tots els regidores i regidors. I falten els regidors d'Esquerra i la senyora Esther Salat. Molt bé. Passaríem ja a temes de presidència. En primer lloc, el dictamen d'aprovació del contracte programa subscrit entre l'Ajuntament de Sant Cugat i l'entitat pública empresarial local Cugat.cat pel període 2019-2022. Té la paraula la senyora Paraire. Sí, moltes gràcies. Tal com es va explicar a la comissió informativa, el que portem avui és l'aprovació del contracte programa subscrit entre l'Ajuntament de Sant Cugat i l'entitat pública empresarial local Cugat.cat pel període 2019-2022. Recordin que Cugat va passar a ser una EPEL, que està formada per un Consell d'Administració, que aquest Consell d'Administració en aquell ple es va aprovar el reglament d'organització i funcionament d'aquest servei públic, els estatuts de l'entitat pública empresarial i també el contracte programa subscrit. En aquell moment es va aprovar el contracte programa, que això va ser l'any 2014, pel període 2014-2015, sent que es podien fer fins a 4 pròrrogues que s'han anat portant en temps i forma. En aquest cas, el que portem avui a aprovació és que l'aprovació d'aquest contracte programa que ha de regir la EPEL Cugat.cat durant el període 2019-2020. Prèviament a l'aprovació que avui portem al ple, el Consell d'Administració de la EPEL Cugat.cat ja es va reunir en data 6 de febrer de 2019 per aprovar aquest contracte programa que són ells qui el proposen, tal com diuen els seus estatuts, i també, tal com marca la norma, es necessita un informe preceptiu del Consell Audiovisual de Catalunya respecte a aquesta proposta de contracte programa. En data 12 d'abril del 2019, aquest Consell de l'Audiovisual de Catalunya ha fet aquest informe preceptiu dient en relació a aquesta proposta del contracte programa i, per tant, ara nosaltres el que portem avui a aprovació és precisament el contracte programa que ha de regir la EPEL Cugat.cat per l'any 2019 i 2022. Em consta que per part de la directora de Cugat.cat, que ens acompanya, i també el president, que donem la benvinguda, del Consell d'Administració, se'ls ha explicat a tots els grups municipals on en aquest contracte hi ha les línies mestres que han de regir el que serà tot aquest contracte programa. No és un detall de la programació en concret, del que es farà cada dia, però sí la norma general que ha d'englobar aquesta actuació. Gràcies, senyora Paraire. Grups que vulguin intervenir? Senyor Cortés, senyor Soler, senyor Ferran Villasenyor. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Molt bona tarda a tothom. De ben segut que, comparat amb altres models de contracte programa d'arreu de Catalunya, el que tenim a les mans és modèlic i serà de referència per a altres mitjans i per a altres consistoris municipals. N'estic convençut i, per tant, començo per felicitar a la direcció del mitjà i a la resta de l'equip redactor la feina feta. Direcció actual personificada en una gran professional i millor persona que cerca hores per atendre qui calgui en benefici del projecte i del municipi. Faig aquest esment especial en tant que no us vaig poder acompanyar a la comissió informativa, però, com bé ha dit la tinent d'alcalde, la directora, la Mònica Lablanca, va buscar les hores per tal d'explicar-me el contracte programa amb tot tipus de detall. L'actual proposta millora aspectes tals com la realitat política del municipi, la realitat del que podria ser el nou consistori de forma immediata, per exposar a l'audiència una cara molt més verídica del que passa a casa nostra i en especial en aquest àgora local.
Malgrat la satisfacció, no vull deixar d'esmentar algun aspecte que crec que no s'ajusta prou al dia a dia del poble, de la ciutat i del municipi. Parlo concretament de l'esport. Que l'esport és cultura és sabut per a tothom, però que l'esport s'ha guanyat a pols un estatus diferenciat és més que evident. Sant Cugat és un dels municipis més esportius de la demarcació de Barcelona i de Catalunya i hauria de tindre, al nostre entendre, la rellevància en el contracte programa que no veiem reflectit com enteníem que hauria de ser. És cert que hi ha un dia a dia en Cugat.cat per fer el seguiment dels primers equips dels clubs locals, però és ben cert que de la mà de les noves tecnologies hauria de ser possible que Cugat.cat fos el mitjà de referència per a milers de famílies que seguim la diversitat de l'esport de base de la mà dels clubs i de la UMED que desenvolupen setmana rere setmana. Acabo dient, però, que el vot d'Units Sant Cugat serà favorable en aquesta proposta. Moltes gràcies. Senyor Soler. Molt bona tarda a tothom, alcaldessa, president del Consell, directora i amics de Cugat.cat. Ja d'entrada diré que el nostre vot és favorable. Jo crec que és una proposta que és raonable en funció també dels mitjans que tenim, amb una bona programació. Jo, malgrat el company Xavier Cortés comenta el tema de l'esport, crec que té una presència força important en el mitjà de comunicació i dubto que es deixi de fer aquest nivell d'informació de Cugat.cat. Per tant, a nivells de programació em sobta. I ho dic en sessió plenària perquè ho vaig dir en la comissió informativa. Sí que em sobta que, en tot cas, que la proposta pels propers 4 anys sigui uniforme, sigui homogènia, sigui de la mateixa quantia. Quan un mitjà de comunicació, malgrat sigui local, vol augmentar i vol donar una millor oferta, creiem, al nostre entendre, en el nostre grup municipal, que hauria de preveure també la incorporació de nous professionals i, per tant, així hauria d'estar proposat en el contracte programa. Per tant, nosaltres faríem només aquesta observació perquè ens podem trobar en què tinguem ganes d'augmentar els recursos per Cugat.cat a nivell de recursos humans, capítol 1, però també a nivell d'inversions. Creiem que potser s'hauria de fer un esforç superior. Sabem que treballen amb mitjans i que alguns d'ells necessiten recanvis i que, per tant, creiem que hauria pogut ser una mica ambiciós. Malgrat tot això, creiem que s'ha fet un bon esforç per fer un bon contracte programa i de tirar endavant, i la nostra aprovació. Senyor Villasenyor. Bé, bona tarda, Mònica, Josep Maria, com esteu? Benvinguts. En qualsevol cas, el nostre grup, evidentment, hi donarà suport a aquest contracte programa. L'altre dia parlàvem, pot sonar estrany que es porti un contracte programa al mes de maig, a 15 dies abans de les eleccions? Doncs segurament algú que no sapigués de què va diria sí, però com que el contracte programa no té res a veure amb els mandats polítics i per això, de fet, existeixen els contractes programes que no tenen una vinculació temporal als mateixos mandats orgànics, aquí és on està la gràcia. Per tant, segurament la gràcia de tot plegat i d'aquest tipus de contracte programa i del que és un EPEL i és el que la normativa del sector audiovisual ens proposa, és que no hi hagi una vinculació directa als mandats i, evidentment, també a les circumstàncies polítiques. I, per tant, volem reivindicar també aquesta independència del nostre mitjà públic. Jo crec que el que plantejava en Pere sobre el pressupost és un tema important. Jo entenc que en el moment quan es vau plantejar sobre si ha de créixer un pressupost o no, suposo que tothom voldria que creixés. Nosaltres també teníem algun plantejament, igual que comentava el company. Entenc que el que heu fet és una retenció i fer més coses amb el mateix pressupost. Tant de bo ens en sortim. També hi ha una cosa que crec que hem de posar sobre la taula, és la consolidació i estabilització de personal que hi ha hagut en els darrers temps i que també queda reflectida en aquest contracte programa. I en comparació amb l'altre, que encara el teníem una mica al cap, jo crec que està més treballat i més definides quines són les accions comunicatives que existeixen i, per tant, us volem posar sobre la taula també que ens hem adonat i que considerem que és positiu. Que creiem que són coses que també, jo crec que alguna d'elles ja queden reflectides en les vostres línies de treball, en les nostres línies de treball, perquè és de tots. Necessitem una major visibilització del nostre mitjà públic. Entenc també que és un repte que teniu sobre la taula. És evident que hi ha una
una participació a totes les activitats que existeixen, siguin esportives com no esportives. Sobre la generació d'ingressos, tenim una generació d'ingressos jo crec que bastant important, arrel sobretot a part de la xarxa. Segurament caldria intentar diversificar encara molt més aquests ingressos, i el gran repte, que entenc que també n'hem parlat, és sobre la producció, la major producció del nostre mitjà audiovisual, i una cosa que a vegades n'hem parlat i ha quedat molt sobre la taula és sobre si el nostre mitjà públic Cugat.cat ha de fer altres tipus d'activitats de comunicació que realitza l'Ajuntament. Nosaltres considerem que sí, i per tant les despeses que pugui fer en un costat, i que evidentment significaria un augment de pressupost, seria un estalvi d'altres situacions. En qualsevol cas, el nostre suport clar a aquest contracte programa, i desitjar-vos que vagi molt bé en tots aquests anys, també al conjunt dels treballadors del Cugat. Doncs passaríem a la votació. Vots en contra per part del grup de Ciutadans, abstencions per part del senyor De Frank i vots a favor per part de la resta de regidores i regidors. Per tant, tirar endavant el contracte programa, endavant Cugat.cat, i bona feina a vosaltres i a tots els mitjans de comunicació de la ciutat. Passem al següent punt, entorn urbà, dictamen per la continuïtat en la prestació del servei públic de l'abastament d'aigua al municipi de Sant Cugat del Vallès. Té la paraula la senyora Paraire. Sí, moltes gràcies. Aquest punt també l'hem explicat a la comissió informativa. Saben que la concessió del servei d'aigua s'acaba ara el juny del 2019. Va entrar ara aquest mateix any 2019, si no m'equivoco, o finals del 18, una moció recolzada per tots els grups per tal que abans de prendre una decisió definitiva sobre el tipus de gestió que havíem de fer amb l'aigua, si d'una manera directa o d'una manera indirecta, es va demanar un estudi econòmic abans que prenguessin cap decisió. En aquest cas, el que fem avui és portar la formalització de la continuïtat del servei, de la prestació del servei d'aigua, que a part que per llei és obligat, que l'empresa Sorea, que és l'empresa concessionària que ara està prestant el servei, ha de continuar prestant-lo fins que resolgui aquest tema. En aquest cas també portem un annex on es delimiten de manera explícita quines són les condicions d'aquesta continuïtat del servei en aquests termes. També comentar que, tal com es va demanar amb la moció i vam explicar a la comissió informativa, vam demanar a la Diputació de Barcelona que ens ajudés per fer aquest estudi a través d'una subvenció, que tot just el dimarts passat ens va arribar la notificació que no ens ho farien, no ens ho atorgaven. I a la mateixa comissió informativa vam comentar que ho demanaríem a la UPC o a una universitat que ens pogués fer aquest estudi de la diferència de costos. Per tant, avui el que fem és portar aquesta continuïtat del servei, que per altra banda per llei és obligat, però per fer la formalització i que tot consti. Grups que vulguin intervenir? D'acord. Senyora Roser Casamitjana. Gràcies, bona tarda. Bé, nosaltres amb aquest tema sabeu que hem insistit moltíssim i ens sembla una mica que el lema fins ara que hem tingut per part de l'equip de govern ha sigut que qui dia passa any empeny. Recordar, com ja s'ha dit, que a principi del 2015 es va aprovar una moció per l'estudi de la municipalització de l'aigua a Sant Cugat. Després d'un temps d'inactivitat, de fet, les coses que hem fet era que Sorea ens ha ensenyat què tenia i com ho tenia, res més, de la concessió del servei d'abastament de l'aigua, doncs que no es podia fer res fins que la taula per l'estudi d'aquesta municipalització no tingués tota la informació, s'hagués fet el debat i es prengués una decisió raonada i argumentada. Estem a un mes d'acabar el mandat i sembla que això, que aquí dia passa any empeny. I portem al ple una pròrroga de 2 anys de la concessió a Sorea per tal de seguir fent aquell piló de feina que hem de fer i que fins ara realment no hem fet. Nosaltres, òbviament, votarem que sí a aquest dictamen perquè només faltaria
que després de tot aquest temps ens hipotequéssim per 20 anys més amb Sorea. I esperem que el proper govern municipal, sigui quin sigui, s'agafi en sèrio aquesta tasca i almenys es pugui parlar i discutir sobre les millors opcions, ja que fins ara això no ho hem pogut fer adequadament. Gràcies. Senyor Gómez. Gràcies, alcaldessa. Bé, una mica amb la línia del que comentava la Roser. Jo crec que avui el que estem portant a votació és la constatació de la nul·la voluntat política per part de l'equip de govern de canviar el model de gestió del servei d'abastament d'aigua a la ciutat. No és que s'hagin posicionat clarament en contra de municipalitzar-ne el servei, però sí que és cert que hem estat 4 anys fent la viu-viu i qui dia passa any empeny, i ara ens trobem en una circumstància en què o bé traiem a concurs la gestió d'aquest servei o bé fèiem el que estem fent i per tant hi votarem a favor, que és tenint en compte que és un servei públic i per tant que és d'obligat prestament, doncs el que fem avui és donar-nos 2 anys més perquè aviam si fem allò que no hem estat capaços de fer en 4 anys. Confiem que el nou consistori en aquests 2 anys tingui o la comissió d'estudi per a la municipalització de l'aigua arribi a bon port, que ens arribi aquest estudi que s'havia encarregat i que puguem recuperar el poder i el control pel que fa a un servei tan essencial com és la gestió de l'aigua. Gràcies. Senyora Gibert. Bé, com saben, una de les primeres mocions que va fer aquest grup municipal a l'entrar aquest mandat va ser precisament una comissió d'estudi sobre la municipalització i la internalització del servei d'abastament d'aigua. Una de les últimes intervencions que farà aquest grup municipal en aquest mandat serà en relació, efectivament, a la prestació de servei d'aigua. Aquest estudi havia de delimitar, explicar i sobretot un element que per nosaltres és molt important, socialitzar quins beneficis i quins costos, de quina manera s'estava fent el servei d'abastament i què podia suposar per la ciutadania que aquest servei s'internalitzés, en molts sentits, des d'un sentit econòmic fins a un sentit de transparència que nosaltres enteníem que precisament el funcionament, quan hem intentat escrutar com funciona aquest servei i socialitzar-lo, ha vingut a reblar que la transparència és una de les mancances principals i més urgents a posar-hi, diguéssim, remei pel que fa a l'externalització del servei. Han passat, com han dit els meus companys, 4 anys, una comissió d'estudi que no ha avançat. Nosaltres pensem que la dilació és una pràctica molt obtusa, molt lamentable en l'administració. A vegades és per desídia, a vegades és per falta de recursos, a vegades és fins i tot, nosaltres entenem que hi havia una manca de capacitat de gestió política i tècnica d'aquesta qüestió. Feia tantíssims anys que està externalitzat el servei de l'aigua, fa tantíssims anys que la casa no té el control directe i democràtic d'aquest servei que ha sigut incapaç de fins i tot estudiar, posar la informació sobre la taula perquè els grups de l'oposició i els grups de govern poguessin fer un estudi seriós i amb rigor de què significava pel nostre municipi que aquest servei fos de gestió pública. Vam haver d'aturar in extremis un nou concurs que encara deixava més palesa aquesta incapacitat en la gestió política i tècnica i que pretenia fer un concurs a última hora que tornés a externalitzar el servei. Per nosaltres, precisament aquestes pràctiques, aquesta dilació, qui dies anys empeny, ha sigut frustrant, ha sigut inacceptable, però en tot cas el que no farem per descomptat és deixar a la ciutadania de Sant Cugat sense el servei d'aigua, que com deia l'Eric és un servei públic i per tant és de prestació obligatòria. Votarem a favor d'aquesta prolongació de prestació de servei i esperem i tenim moltes esperances dipositades en què el nou equip de govern, qui governi, sí que pugui posar fil a l'agulla, aquests 2 anys no es complimentin en absolut, pugui posar fil a l'agulla i pugui internalitzar d'una vegada l'aigua, que com saben és un bé comú absolutament imprescindible per la vida. Senyora Paraire. Sí, gràcies. Els agraeixo el vot favorable als partits els grups que ho han manifestat. Sí comentar que discrepo d'alguns dels comentaris que ara han deixat anar tan alegrement. Aviam, el tema de l'aigua és un tema complex. Jo crec que no hem estat aturats. S'ha fet totes unes auditories que se'ls han explicat molt complexes en sessions, s'ha fet tot el que marca la llei quan s'arriba a la finalització d'una concessió, tant l'auditoria econòmica com l'auditoria tècnica. Hem demanat ajuda a l'àrea metropolitana, que tampoc ens va acabar de funcionar, vull dir que comparteixo part de la sensació que puguin tenir, però no puc admetre que diguin que no s'ha fet res.
també s'externalitzi o s'internalitzi, jo crec que ningú té en dubte que l'aigua és un servei públic, que l'aigua és de tots i que sigui d'una manera de gestió o d'una altra, la titularitat ningú, crec, d'aquest consistori la posa en dubte. Per tant, tal com vam explicar, posem ara un termini màxim, que esperem que sigui màxim de 2 anys, i quan també hem de pensar que és una concessió que, com bé dèieu, és de fa 50 anys, les concessions no es feien com es fan ara, i per tant nosaltres tenim exemples aquí a la ciutat de gestió de serveis públics que estan molt controlats, que estan optimitzats els recursos a tope i es dona un servei de qualitat i molt eficient. Per tant, nosaltres sí que discrepem amb aquesta internalització del sí perquè sí, d'una manera més ideològica. Pensem que també es pot fer d'una manera exterior. De tota manera, recordar que nosaltres sempre hem dit que el que volíem era el millor pels ciutadans de Sant Cugat, el que sigués més beneficiós pels ciutadans de Sant Cugat, o una forma de gestió o una altra. I quan vam proposar el tema del concurs, precisament era per poder tenir tot el coneixement que requereix prendre una decisió d'aquestes. Gràcies. Doncs passaríem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor per part de totes les regidores i regidors. Passaríem a un punt de mobilitat, que és el dictamen d'autorització de canvi de titularitat de la concessió administrativa de l'explotació del pàrquing soterrani de Can Quitèria. Té la paraula la senyora Paraire. Sí, gràcies. Aquest també és un tema que ens ha preocupat a molts dels grups que estem aquí, han anat sortint en diversos plens i també en diferents comissions informatives. Es tracta de la gestió, en aquest cas, del pàrquing de Can Quitèria, que sabem que hi ha hagut dificultats d'estar tancat en cap de setmana o que no es podia pagar amb tarja, etc. Recordarem ara que a finals del 2018 vam proposar, l'empresa que el gestionava va tenir un procediment d'execució hipotecària, es va produir i vam aprovar ara al desembre del 2018 el canvi de titularitat de la concessió administrativa a favor de l'empresa Euletera, que és la que es va quedar amb qualitat de creditora executant. En aquest cas, en aquests moments, Eleutera, que no és una empresa de gestió de pàrquings, va sol·licitar a l'Ajuntament, també a finals de l'any 2018, la cessió de la concessió administrativa a favor de la societat Emparc, Aparcamientos y Servicios S.A. En aquest cas, el que portem avui a aprovació seria autoritzar la cessió del contracte de concessió administrativa i explotació de l'aparcament subterrani de Can Quitèria a l'empresa Eleutera, cedent i l'empresa Emparc, Aparcamientos y Servicios com a cessionària. Això són unes figures, no sé si és el terme correcte, que la llei permet en aquest cas. En definitiva, el que faríem és que l'empresa que té la cessió de la concessió ho cedeix, perquè no es dedica a pàrquings, ho cedeix a una empresa que sí que està especialitzada en pàrquings amb l'objectiu que pugui també acabar formant part de tot el parc públic de l'Ajuntament amb les condicions dels altres pàrquings. Grups que vulguin intervenir? Senyor Soler i senyor Ciprián. Sí, només constatar, perquè esperem que aquest sigui el darrer capítol de la fallida gestió des dels seus inicis de l'aparcament de Can Quitèria, una cosa que ha anat de mal en pitjor en tot moment i que, per tant, espero que aprenguem la lliçó de com fer les coses i de com fer els aparcaments i de com gestionar-los i de com cedir el subsol de la nostra ciutat i, per tant, alguns ja preveiem que passaria un fet d'aquests i que acabaríem en aquest sentit. Només posar sobre la taula l'empresa que en aquests moments dedicarà o rebrà la cessió de l'aparcament de Can Quitèria és la mateixa empresa que ja fa la gestió de 3 aparcaments a la nostra ciutat, arribant quasi a una situació, no sé si diré de monopoli,
però haurem d'anar una mica al tanto i que no se'ns disparin ni les gestions ni la qüestió de preus. Esperem poder-ho controlar i que no se'ns escapin de les mans. Per tant, espero que prenguem la lliçó en aquest sentit. Moltes gràcies. Senyor Ciprián. Sí, gracias, señora alcaldesa. Nosotros estamos satisfechos de la gestión que se ha hecho desde el Ayuntamiento. Quiero recordar que esta fue una moción que se presentó desde nuestro grupo municipal y que nació a raíz de una solicitud en el Consell de Barri del Centre Oest. Sí. Por tanto, estamos satisfechos, agradecemos el trabajo que se ha hecho desde los servicios del Ayuntamiento y, bueno, pues adelante y muchas gracias por la gestión. Gracias. Senyora Paraire, si vol aclarir dels preus. Sí, és l'Ajuntament qui marca els preus dels pàrquings en aquest cas i agrair doncs, el comentari del senyor Ciprián. Doncs passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor... Perdó, un momentet. Abstencions, senyor De Franc, senyor Soler i senyor Benejam. I ara vots a favor per part de la resta de regidores i regidors. Comerç. Tenim dos dictàmens. Senyora Pérez, Maite Sí, Pérez. gràcies. Bona tarda a tots. Bé, el punt número 5 és una renúncia. Em sembla que és la primera vegada que portem una renúncia al ple. La senyora Mercè Laporta Fatxó, a finals de novembre del 2017, va fer una carta expressant la seva renúncia i aquesta persona té una malaltia que li impedeix continuar amb la tasca que estava fent amb aquesta parada i tampoc els recursos econòmics no li donen per posar una dependenta o alguna persona que es faci càrrec. Llavors, un cop ens va presentar tots els papers que li demanàvem, els informes mèdics i tots els tràmits burocràtics, us portem avui a ple la renúncia d'aquesta parada, degut que ha passat una parada d'herbolisteria i dietètica, i també el que volem demanar, al marge de resoldre la concessió, és retornar-li les taxes que se li han anat cobrant durant aquest 2018, que ja estava la parada totalment tancada, i també el que li restava de liquidació de pagament del que es va comprometre en el seu moment i així poder aquesta parada tornar-la a posar un altre cop a concurs o perquè la pugui agafar una altra persona. Doncs passaríem a... Hi ha alguna intervenció en el punt número 5? Passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor per part de totes les regidores i regidors. I ara sí, senyora Pérez, la número 6. Gràcies. El punt número 6 sí que és un traspàs, com altres vegades hem portat. Es tracta de la parada 318 del Mercat de Torreblanca. El propietari és el senyor Ignasi Cabanes Castells. Com vaig explicar a la informativa, és el propietari de 3 números diferents i llavors en aquest cas demana que la 318 fer-li el traspàs a una persona que és Martí Lucic pel temps que resta de la concessió, que com que ja sabeu d'altres vegades és fins l'any 2032. En aquest cas, la liquidació dels drets de traspàs seria de 1.401 euros amb 40 cèntims, que hi haurà també que dipositar el 4% del valor estimat de la parada per fer una fermança que suposa 373 euros amb 71 cèntims. I en aquest cas el que sí que és també una mica diferent d'altres vegades és que al ser canvi d'activitat ho hem posat en exposició pública durant 15 dies. De fet, avui, si no recordo malament, avui o demà és l'últim dia d'aquests 15 dies i llavors ho deixem supeditat. De moment no hi havia cap reclamació ni cap problema, però sí que ho deixem supeditat a que si en aquests 2 o 3 dies restants hi hagués algun impediment, doncs que no continués endavant com s'ha fet alguna altra vegada, però no tenim cap constància. I autoritzar l'escriptura pública i traslladar a les persones interessades a l'acord. Intervencions? Passaríem a la votació. Vots en contra,
Abstencions? Vots a favor per part de totes les regidores i regidors. Passem als punts de territori. El punt número 7, dictamen d'aprovació inicial de la modificació puntual del PGM als àmbits de la Floresta i Vall d'Oreig. Té la paraula el senyor Joan Puigdomènech. Bona tarda. El passat ple va quedar pendent de tractament aquest dictamen. En particular els recordo que aquest àmbit resumia 4 parts, una d'elles la masia Can Rosàs, l'altra la zona verda que rodeja el torrent de Saladrigues, una altra zona a l'entrada de Vall d'Oreig venint des de la Floresta i una altra zona que estava a prop del que en diem la rotonda de Can Cadena. Es va demanar, per aquest aplaçament, es va demanar per part dels grups municipals una major explicació de quins han estat els treballs efectuats des de la suspensió de llicències i procediments urbanístics en aquest àmbit, que s'havia publicat el 30 de maig del 2018, i també tractar la justificació de la necessitat d'aprovar aquesta modificació puntual en aquest ple, a fi de concloure d'una manera ordenada la reorganització de tot aquest àmbit complex i, per tant, fent-ho sense greus conseqüències pel que fa referència a l'economia municipal. En el decurs d'aquests dies, entre el ple municipal ordinari i aquest ple municipal extraordinari, s'han dut a terme reunions individuals amb els grups municipals, amb els diferents grups municipals, també una comissió informativa en la qual s'ha fet l'explicació conjunta d'aquest tema, i també hi ha hagut, per part d'aquest regidor, una reunió important, creiem que important, amb la propietat per tal d'aclarir-li a la propietat quin és el sentit de l'aprovació que portem avui en el ple i la necessitat de protegir, des del punt de vista de l'administració local, l'interès públic de la resolució d'aquest àmbit. Aquesta aprovació inicial, la que portem avui i que vostès coneixen al detall perquè l'hem tractat en diferents moments, el que ens habilita o ens habilitarà a un nou termini per explorar un acord amb la propietat, sempre amb l'objectiu també de protegir en tot moment el que és l'interès públic d'aquesta actuació. Gràcies. Grups que vulguin intervenir. Senyor Cortés. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda de nou. Déu-n'hi-do, al meu entendre, al nostre entendre, quin paper ens veiem obligats tots a jugar avui aquí, a tots els representants institucionals en el consistori, davant d'una situació jurídica que l'entenem complexa, que així l'hem valorada, que així l'hem conegut. He tingut l'oportunitat també de compartir una vegada més el diàleg que se m'ha ofert des de l'àrea responsable, com sempre que m'ha demanat per intentar esgotar les vies del diàleg, però crec sincerament que més que la situació jurídica, en tant que he volgut conèixer l'opinió de l'actual gestor de la masia Rosàs, antiga masia de Can Major de Vall d'Oreig, crec que la situació política amb la qual s'ha afrontat aquesta solució que ara es pretén avui aprovar en aquest plenari és greu. Sobretot perquè la casuística ve de lluny i, al nostre entendre, no s'ha volgut encarar la recerca veritable de l'equilibri entre la propietat i la resta de la comunitat. Ho ha esmentat el company institucional Joan Puigdomènech i jo vull agrair públicament el fet que hàgiu trencat el gel amb la propietat. Em consta, ho heu afirmat ara fa uns moments i em consta des de l'altra banda que així se m'ha transmet. Ho agraeixo, però crec que no n'hi ha prou i que cal dialogar fins a la pròrroga. I crec, sincerament, alcaldessa, que hi ha una pròrroga, que avui juguem un partit de tornada, si em permeteu el símil esportiu, que malgrat les condicions en les que sortim a l'estadi són complicades, però crec que pagaria la pena esgotar la pròrroga. Teniu marge per posar a treballar la maquinària fins al dia 30 de maig, per redefinir la proposta, per no imposar un equipament hoteler quan no sabem ni si el municipi necessita aquest tipus d'equipament i sabem que la propietat no el vol com a solució. Però el més important, al nostre entendre, és que creiem en la qüestió del diàleg i coneixem la voluntat de dialogar per part de la propietat,
que jo vull dir-ho públicament, doncs ens va fer arribar i conèixer quin era el seu document de treball per continuar amb aquest diàleg. Us ho vaig dir en privat i ho torno a dir avui. Si considereu que cal anomenar un interlocutor per tal de buscar una solució pactada abans del judici, crec que ho hauríeu d'intentar-ho i crec sincerament que pagaria la pena que des de l'actual equip de govern deixéssiu una bona herència, la que considereu que és la millor herència de la vostra gestió abans d'acabar aquesta temporada. I així, qui tingui la responsabilitat de liderar la propera competició rebi el testimoni digne de la feina feta des de la responsabilitat, la honestedat política i amb els elements imprescindibles que comporta el dia a dia de la gestió pública local, que al nostre entendre són l'escolta activa, el diàleg sincer per arribar al consens amb la totalitat d'agents privats per tal de filar una solució creïble per a totes les parts. Diàleg fins a l'esgotament amb l'agent privat que pretén defensar legítimament els seus interessos. Diàleg institucional per a defensar els interessos legítims del municipi. Estem convençuts que el diàleg ens portarà, in extremis, al consens i que aquest ens portarà a la millor solució entre les parts. Per tant, avui, alcaldessa, us demano, des d'Units per Sant Cugat, de deixar aquesta actual proposta damunt de la taula per tal de redactar una nova proposta i presentar-la abans del final del termini, per tant, de la que he esmentat com a pròrroga, el dia 30. Moltes gràcies. Senyor Benejam, vostè m'ha demanat la paraula? No. Sí? Vostè també, senyor de Franc? Sí. És que hi ha persones que no he vist prou bé. Per tant, tots els grups, excepte el grup de Ciutadans. Señor de Franc. Muchas gracias, señora alcaldesa. Nos enfrentamos de nuevo a un problema urbanístico de gran calado. Estamos hablando de que podría comprometer entre 15 y 17% del presupuesto municipal, que no es banal. O sea, eso, dicho en buenas palabras, podría inclusive una mala decisión judicial llevar al ayuntamiento a una especie de quiebra técnica. Por eso, ahora mismo la solución que se ha manifestado desde urbanismo parece la única, si no para... Todos sabemos que no se va a resolver el problema, pero se va a poder ganar tiempo para buscar mejores soluciones en este tema. Es una votación casi sin opción, como yo lo veo, y el voto será favorable. Gracias, señora alcaldesa. Hoy le pido que no me corte, por favor, aunque no le guste lo que diga y aunque crea que no es cierto. Pero lo que estamos haciendo hoy es aprobar un procedimiento de organización o reorganización de un ámbito territorial en el cual el principal afectado es el propietario de Masía Rosas, ¿no? Y digo afectado porque lo que se está haciendo es aprobar inicialmente esta reorganización para que se suspenda el procedimiento judicial de expropiación que ha iniciado el propietario. Y lo ha iniciado porque desde el ayuntamiento nadie le ha hecho caso durante años. Yo recuerdo en el anterior mandato ya habíamos hablado de este problema. El señor Casajuana, cuando era concejal de urbanismo, ya comentaba este problema, ya lo habíamos tratado en el ayuntamiento. Y durante todos estos años no se ha hecho nada. Y como no se ha hecho nada, el propietario ha iniciado este procedimiento de expropiación forzosa de la administración al cual tiene derecho según la ley. Como tiene derecho, pues lo ha hecho. Y lo ha hecho, además, dicho por él mismo, porque desde el ayuntamiento no se le ha dado ninguna otra solución factible. Lo que estamos haciendo es pararle los pies a una cosa que la ley dice que tiene derecho para no tenerle que expropiar al precio que él dice o al precio que diga el Tribunal de Expropiaciones que revise el caso, como se hace cuando hay controversia en los importes. Bueno, al final el equipo de gobierno insiste en darle un caramelo al propietario dándole un uso hotelero para una parte de su parcela, de la parcela de la Masía Rosas, uso hotelero que no necesita para nada, dicho por él por activa y por pasiva, y aún así el ayuntamiento pretende que con eso se contente para que no le tengamos que pagar desde el ayuntamiento lo que le corresponde por derecho. Al final la conclusión es esta.
y ganamos tiempo haciendo esta aprobación para suspender, que no tiene otro motivo que suspender ese procedimiento de expropiación. O al menos así es como nos lo han transmitido, que el interés que tiene esta modificación o reorganización es el de parar el procedimiento de expropiación forzosa contra la Administración iniciado por el propietario. Claro, lo que estamos haciendo es ahora poner una barrera para que ese procedimiento no tire adelante. ¿Cómo vamos a resolver este tema? Porque aparte de explicarnos con muy buena atención en el último momento y haciéndolo en un pleno extraordinario, acabando el mandato, y digo en un pleno extraordinario porque hoy estamos haciendo un pleno extraordinario con una cosa que ya la podíamos haber hecho en un pleno ordinario hace mucho tiempo. Pero como no se nos explicó correctamente y en el último pleno ordinario no teníamos toda la información, pues hemos tenido que posponerlo y hacerlo en este pleno extraordinario porque estamos in extremis, porque el 31 de mayo nos caduca el plazo para suspender ese procedimiento de expropiación forzosa. Claro, pues así no se hacen las cosas. Nosotros creemos que así no se hacen las cosas y que se tiene que hacer bien. Y que si ya se estaba hablando en el anterior mandato de este problema, ¿por qué durante 4 años no se ha hecho nada? Y además no me estoy refiriendo al final de aquel mandato, sino al inicio de aquel mandato. El señor Rosás lleva mucho tiempo esperando que desde el Ayuntamiento se le aporte algún tipo de propuesta, cosa que no se ha hecho. Y por lo tanto la voluntad del equipo de gobierno, de este equipo de gobierno, veremos el que sale de las urnas, no nos la creemos. No nos creemos que haya una voluntad de negociar con él una solución pactada. Porque nada se ha adelantado sobre esa posible solución pactada al propietario, ni siquiera tampoco a los grupos políticos. Nada, ni una posibilidad. No, es que tenemos varias opciones, tenemos esto, esto, esto y esto. Pues nada, no, tampoco. Solamente se nos pide que confiemos en que se llegará a un acuerdo con el propietario. Nosotros, a estas alturas, tenemos que hacer actos de fe a favor del equipo de gobierno. Creo sinceramente que no. Gracias. Senyor Soler. Sí. Bueno, hem arribat a aquest punt perquè fa un any vam suspendre llicències. I vam suspendre llicències amb el mateix criteri, es va aprovar la suspensió de llicències amb el mateix criteri que ara intentem tirar aquesta patada endavant, no? Xutar aquesta pilota endavant. Perquè se'ns acabava el temps i ens vam dotar d'un any més de pròrroga per poder negociar i que arribés a bon port aquesta negociació. Bé, el fet és que un any després, just quan s'acaba el temps de la suspensió, doncs ens veiem abocats a fer un altre cop de trilers, presentar entre diverses parcel·les un joc per intentar tenir l'excusa de poder tornar o de poder aturar el procediment d'expropiació en què ens insta la propietat. Jo li dic, no hem tingut ocasió de parlar i em disculpo perquè segurament ha estat per qüestions d'agenda, tinc aquesta mala costum de treballar i aleshores a vegades no podem congeniar les reunions, però m'ha informat, hem mirat els expedients, però no entenem les negociacions que s'han dut durant aquest any. Millor dit, no les compartim, perquè aquesta oposició, jo me'n recordo quan es van fer la suspensió de llicències, estàvem a govern, en aquell moment no vam discutir l'expedient, però quan va tornar a passar per aquí doncs ja vam poder discutir-ho, però no ho entenem perquè no hem tingut accés, no sabem les converses fins a última hora, no hem sabut les converses que hi ha hagut amb la propietat, no entenem tampoc ni hem pogut veure documentació del procediment judicial d'expropiació, per tant, que s'ha presentat en el Tribunal d'Expropiació i, per tant, tampoc hem pogut fer cabales, per entendre's d'alguna manera, quin és el preu que podria constar. Només sentim per la seva banda i també per part de la propietat en aquest sentit. La resta, els vials, les centralitats, la riera de Saladrigues, tot això ja hi estem d'acord, o hi podríem estar d'acord, però creiem que no ens serveix d'excusa per fer aquest fet. Jo, com el senyor Cortés, li demanaria que deixés aquest expedient sobre la taula, que exhauríssim tot el temps possible per negociar fins al 31 de maig i que intentéssim arribar a un acord, perquè ens consta, perquè així ho hem pogut constatar amb la propietat, que té ganes d'arribar a un acord.
que té ganes de cobrar diners en el moment que insta la propietat, legítimament, però que també creu que aquest Ajuntament tampoc no pot pagar o no ha de pagar allò que no està escrit. I ja sabem, en un procediment judicial es demana el màxim per obtenir, no el mínim, sinó una cosa intermitja. Per tant, jo l'insto a deixar aquest expedient sobre la taula, de poder seguir discutint fins a 31 de maig, fins abans d'acabar aquest mandat. Si no és així, en tot cas, el nostre vot serà l'abstenció. Moltes gràcies. Senyora Casamitjana. Sí, gràcies. Bé, jo en primer lloc voldria recordar molt breument el que ja es va dir en el darrer ple sobre el tema, insistint especialment en els dubtes que ens genera tota l'actuació que s'ha fet de l'equip de govern. En primer lloc, el fet, i repeteixo, de no haver inclòs aquesta zona verda en la modificació del Pla General Metropolità que va afectar els 4 àmbits de la Floresta i de Vall d'Areig. Se'ns va dir que aquesta zona realment era molt àmplia i tenia una extensió molt important. Nosaltres no ens convenç que aquesta extensió signifiqui la seva exclusió en la modificació d'aquest pla, que en qualsevol cas ja està fet i tancat. Tampoc entenem que ens entestem a pagar, diguem-li, l'expropiació d'una zona verda proposant al propietari la construcció d'un hotel en el recinte de la masia, un hotel que ell no vol, perquè ja reconeix que hi ha invertit en la rehabilitació i el seu ús per diversos actes en la pròpia masia. Queda clar, doncs, que aquesta i alguna altra proposta que l'Ajuntament ha fet sembla que no puguin tirar endavant, algunes per impediments mediambientals, com se'ns va explicar, i algunes per la negativa del propi propietari. També, i així ho vam dir i insistim, pensem que s'havia d'haver fet partícip de les negociacions a l'MD de Vall d'Areig, doncs encara que tenim clar que no és la seva responsabilitat directa aquest pagament, sí que afecta una part important del seu territori i compromet un projecte urbanístic que està proposat per la pròpia entitat municipal descentralitzada. No obstant tot això, som conscients del que pot significar per al consistori el fet de la sol·licitud per part del propietari de l'expropiació de la finca, tenint en compte la quantitat que es demana. Entenem així que aquesta aprovació inicial que faríem avui és una estratègia legítima de l'equip de govern per evitar l'inici del procés i que dona marge per trobar una sortida negociada i que sigui adient per les dues parts. Entenem també que el pagament de les zones verdes, tot i que els propietaris tenen dret a reclamar-lo, és realment una autèntica sangria pels ajuntaments que hi han de fer front. A més, al nostre entendre, considerem fins i tot que és injusta, sobretot tenint en compte que moltes d'aquestes zones no són edificables i no tenen cap utilitat des del punt de vista urbanístic. Tot i això, pensem que si durant el temps que han durat les converses no s'ha pogut arribar a cap acord, és difícil que ho puguem fer en l'any que tenim de marge, tenint en compte, per un cantó, la situació per la qual passarà aquest consistori, amb el nou consistori que es podrà organitzar, etc., i tenint en compte també que, almenys pel que coneixem, les propostes de la propietat no semblen suficientment estudiades ni suficientment rigoroses. No obstant, tot això creiem que cal intentar seguir intentant aquest acord i, òbviament, serà el nou equip de govern qui haurà de posar el coll, perquè és que més hi té a perdre. I demanaríem que la propera reunió, siguin qui sigui l'equip de govern, no fos d'aquí un any per prendre una decisió de pressa i corrents, una mica com el que estem fent ara, sinó que se'ns anés informant dels passos que es vagin fent, siguin o no positius. Així doncs, nosaltres farem una votació positiva, entenent que ho fem pel mal menor i sense que això condicioni la nostra posició en l'aprovació provisional que suposem vindrà més endavant. Gràcies. Gràcies, senyor Villasenyor. Gràcies, alcaldessa. Jo crec que en tot aquest temps hem confós l'estratègia amb la tàctica. Avui no estem en estratègia, ara estem en tàctica. Podíem presentar aquesta aprovació o podíem presentar una altra o qualsevol altra i no diré més perquè està gravat i tot plegat i les coses com són. Jo crec que la intervenció del regidor, del tinent d'alcalde, ha estat diferent, la d'aquest ple que l'anterior. En aquest cas, jo crec que queda clar que avui no concloem res. Amb aquesta aprovació no estem fent que aquelles zones verdes no s'hagin de pagar. És evident que s'hauran de pagar d'una forma o una altra,
i el que fem és guanyar temps. Aquí cadascú pot interpretar el temps que guanyem. Alguns poden interpretar que guanyem temps segurament per trobar els diners per pagar, altres per guanyar temps segurament perquè hi hagi un canvi d'interlocució o de criteris en aquesta interlocució a partir de la qual intentar arribar a un acord, i l'altre segurament consideraran que és un temps perdut, que bàsicament el que estem fent és un any més o menys. En qualsevol cas, el que hem de saber és què passa si això no tira endavant. I nosaltres som responsables si no tira endavant. Els de l'oposició hem de ser responsables amb aguantar determinades coses quan no hem portat la negociació. Doncs suposo que el manual pàgina 1 de l'oposició diria que no, que ja a córrer, ja us ho fareu. Vostès saben que nosaltres sempre som responsables i avui també ho serem, com és habitual, tampoc no és res raro. Però en tot cas, els responsables han de ser govern o aquells que creuen o tenen la manera de fer de govern, i nosaltres ho serem. Té una certa gràcia que hem de recordar el Pere Casajoana, l'anterior regidor d'Urbanisme, i quan parlàvem d'aquestes coses, l'Álvaro ho ha fet, i és veritat, jo no sé com fa, però això és més vell que jo que sé, que n'havíem parlat. Què ha passat en aquests gairebé 8 anys de l'anterior mandat aquest? En tot cas, aquí no hi ha un actor, n'hi ha com a mínim 2, el privat i el públic en aquest moment amb la titularitat del govern, que són els que poden i els que han de fer les negociacions. Malauradament no ha hagut una participació dels grups de l'oposició. Aquell Consell Assessor d'Urbanisme que fa 4 anys va tenir alguna funció, jo crec que menor, però va tenir alguna funció, no s'ha repercutit en aquest mandat. I en tot cas ens hem trobat en una circumstància a la qual hem de prendre decisions. Ha anat bé aquest endarreriment d'aquest ple perquè ens poguéssim trobar i també parlar amb la propietat. Insisteixo, si no tenim això, el que no tindrem aquest any de coll. Si aquest any, nosaltres considerem que aquest any de coll és per arribar a una negociació i per arribar a un pacte. El senyor Rosàs es pot posar dintre de casa seva, a la masia, fumant-se un puro o prenent un gelat i esperant que vagin caient els contenciosos, i al final tindrem una indemnització de 13, 14, 15 milions d'euros més interessos, o podem arribar a solucions mixtes. Evidentment, una negociació implica acords de 2, no d'1. Per tant, insisteixo, si hi ha el puro és el que tenim, però podem fer altres coses, negociacions mixtes de compra de zones verdes prèvies, pagament en diferents anys, permutes o altra situació. És impossible que abans del dia 30 es facin aquestes accions i que estiguin publicades, jo crec que ens ho hem de dir. La pregunta seria, però això no és problema nostre, haver-ho fet abans, saps? Segurament també agafant una mica del fil que deia en Pere, hem tingut 32 anys o altres. Per tant, nosaltres el que, evidentment no, donarem el nostre suport, bàsicament per un concepte de responsabilitat, però sí que els podem demanar 3 coses. La primera, aquest és un tema de ciutat. Per tant, alcaldessa, o qui hagi de ser alcalde en algun moment, o qui sigueu regidors en algun moment, 13, 15, 14, 22 milions peten qualsevol inversió que pugui haver en un mandat. Per tant, aquesta qüestió ha de ser compartida en les comissions, juntes de portaveus o allà on siguin. El nostre grup presentarà al·legacions a aquesta aprovació inicial. Presentarem al·legacions bàsicament perquè torni a parlar-se i que sapiguem on està. I la tercera és que les negociacions no han de ser públiques, les negociacions sobre aquests temes han de ser discretes, però sí la informació ha de córrer, la porti qui la porti. I en aquest sentit el nostre grup els demana aquesta situació i que aquesta corresponsabilitat que no solament nosaltres sinó altres companys també fan sigui resposta i que cadascú ho sàpiga què és el que ha fet i sobretot què és el que no ha fet en aquest termini. Per tant, a partir d'aquí que s'iniciï una nova negociació, alcaldesses, alcaldessos o qui sigui, els demanem que l'agafin en la negociació. Hi ha coses que s'han de fer també des d'un àmbit de ciutat i sobretot que es canviïn els criteris i o la interlocució. Gràcies. Gràcies per part de Ciutadans, per part de la CUP, la senyora Gibert. No farem un posicionament molt diferent del que vam fer en l'últim ple, pel que fa als arguments, però sí, evidentment, pel que fa al sentit del vot. Primer un apunt, nosaltres sempre sentim en aquest plenari
i es diu en moltes ocasions que els propietaris hi tenen dret, que la llei els blinda i que els drets d'edificabilitat, els drets d'expropiació i tot això, però nosaltres aquest grup volem deixar constància que el fet que l'Ajuntament hagi de pagar sumes immenses a persones particulars que molt sovint, no parlo de cap cas concret, però que molt sovint coneixen l'urbanisme i en fan un canal de lucre, per molt que el dret els blindi, a nosaltres ens sembla poc ètic. No ens sembla bé i volem deixar-ho escrit i en acte, perquè al final són sumes de tots i tots els nostres veïns que deixen d'anar a alguna inversió, com deia el Ferran, que deixen d'anar a alguna qüestió bàsica per anar a enriquir i d'una forma bastant pornogràfica, al nostre entendre, a interessos particulars. Per això, sobretot, és important que no es pagui ni un euro de més del que ens pugui marcar la llei, que la negociació sigui prioritària i sigui seriosa, perquè sabem precisament que la llei acaba blindant aquests drets. Ens toca avui votar per responsabilitat, però volem deixar també dit que per nosaltres, i com ho vam dir en el ple passat, que la gestió ha sigut dolenta i lenta. Ho vam dir quan se'ns va portar aquesta proposta de modificació, que s'ha explicat ja que faltava informació, i avui ho tornem a dir. Se'ns han donat referències i més informació, però sobretot de les conseqüències que l'expropiació forçosa s'acabés imposant i l'Ajuntament hagués d'acabar pagant la xifra colossal de 22 milions d'euros. Però hi ha una cosa que és important i és pel que fa a les qüestions de la responsabilitat, perquè no és del tot just demanar responsabilitats quan no s'ha compartit, diguéssim, les responsabilitats del procés. Durant tot el procés de negociació no s'ha tingut en compte l'oposició, ni de les idees que haguéssim pogut fer, ni del que haguéssim pogut aportar, ni tan sols quan nosaltres hem demostrat en diverses ocasions que ens corresponsabilitzem de les problemàtiques que entenem que són de ciutat. I tampoc s'ha volgut corresponsabilitzar ni fer partícip en una qüestió que els afectava i els afectava de ple a l'MD de Valldoreix. Per tant, no se'ns ha tingut en compte durant tot aquest procés de negociació, hem arribat en aquest punt extrem en què tenim fins i tot versions que no coincideixen, els propietaris amb el que expliquen la comissió negociadora, i se'ns demana a aquestes alçades que nosaltres participem en aquesta decisió i escollim entre Màlaga i Malagón. Si no s'aprova el rellotge, que va marxar enrere de l'expropiació comença just ara, i perquè aquest rellotge no corri a costa d'altres necessitats dels veïns de Sant Cugat i perquè entenem que això, és veritat, pot hipotecar i molt la feina dels futurs anys d'aquest Ajuntament, nosaltres participarem d'aquesta aprovació in extremis per a publicar-ho i per tenir temps, ara sí, a partir d'ara, amb el propietari i amb unes bones condicions per a la ciutat, aquests 4 anys que venen a fer una bona negociació que sigui profitosa i beneficiosa pel conjunt i pel bé comú de la ciutat. I esperem, la veritat, aquest grup espera fer-ho des del govern i participant-hi directament. Moltes gràcies. Senyor Puigdomènech. Bé, jo només una intervenció final, una mica per agrair als grups que han entès la necessitat d'aquest tipus d'aprovació, primerament recollint les sol·licituds que se'ns fan en la continuació d'aquest procés i, efectivament, donar per sentat i tal que aquesta aprovació no és el final exactament del tracte que hi haurà per resoldre aquest àmbit. Moltes gràcies. Passaríem a la votació. Volen intervenir? Senyor Cortés i senyor Soler. Gràcies, senyora alcaldessa. De forma breu, crec que jo personalment he volgut empatitzar des de l'assertivitat sempre, que he utilitzat uns termes esportius al límit. Puc canviar de sector i anar-me'n de l'esport de sala a la bicicleta esport que vos i jo tant ens apreciem, però bé, crec que en aquests moments, sincerament, no podeu exigir en aquest que està condemnat a competir des d'un grup amateur i que no té els mateixos mitjans i, per tant, que no té els mateixos equips, el mateix equip que teniu des de l'equip de govern, a posicionar-nos amb aquest mateix posicionament del vot favorable. En el vostre gregari, continuant amb el símil ciclista, crec que, sincerament, alcaldessa, hauríeu d'haver liderat també aquesta negociació que no s'ha portat fins ara, que convindria que haguéssiu baixat a buscar bidons d'aigua en el cotxe del director de fila per tal d'ajudar-lo i que també haguéssiu liderat aquesta negociació amb aquest agent privat, amb aquest i amb tants d'altres.
Dir, company institucional Puigdomènech, crec que he entès totes les explicacions que m'heu donat, però crec sincerament que heu fet figa en els trams final de la competició i que, per tant, el nostre vot avui serà el de l'abstenció. Moltes gràcies. Senyor Cortés, si per qualsevol tema d'un particular, l'alcaldessa o l'alcalde hagués de parlar, no sé, per això estan també els tinents d'alcalde i crec que hi ha hagut un oferiment fantàstic. Jo mateixa, com a alcaldessa, vaig prendre el lideratge retirant el punt de l'ordre del dia del passat ple i donant les setmanes que hem tingut per treballar-lo i en aquest sentit, pedalar junts també vol dir pedalar i delegar en el teu equip. Senyor Soler? La paraula, senyor Cortés. Sí, no és el mateix tenir la responsabilitat que ser responsables. Jo crec, i ho diria, perquè crec que s'ha dit, som responsables prenent aquesta decisió, ergo, els que no prenen aquesta decisió són uns irresponsables. Han entès el que s'havia de fer, ergo, els que no voten favorablement no ho han entès. Home, jo crec que podríem mirar, a vegades a mi se m'escapa el llenguatge, però podríem ser una mica més curosos perquè nosaltres prenem aquesta decisió de manera responsable i raonada amb allò que hem pogut constatar i amb allò que nosaltres creiem que tenim la informació i disposem de la informació per prendre aquesta decisió. I hem entès, precisament, potser perquè hem entès més del compte el que se'ns presenta aquí, que d'una manera responsable prenem aquesta decisió. Només els demano, perquè com que ho deixen anar d'aquesta manera i se'ns queda amb els grups que no, diguéssim, prestem el nostre vot, perquè aquí sí que hi ha una prestació de vot perquè això tiri endavant, doncs d'una manera que no crec que sigui la raonada, ni la raonable. Moltes gràcies. Senyor Cortés, volia comentar algun tema? Breument, senyora alcaldessa, i mantenint sempre l'assertivitat que procuro amb aquestes intervencions públiques. Em referia, en tot cas, a la capacitat de lideratge des de l'anterior ple, amb l'actual propietari que hem parlat amb el senyor Rosàs, des de l'anterior ple fins avui, que crec que sí que possiblement héssim pogut avançar un tram més amb aquesta negociació. Això em referia. Moltes gràcies. Passaríem a la votació. Vots en contra per part del... No. No ho proposo, deixar-ho sobre la taula. Perdoneu, no, disculpeu la qüestió d'ordre. Si més no, jo sí que ho he demanat, crec que alguna altra persona també. Llavors, no sé si hi ha una votació prèvia per si el punt queda damunt de la taula o la ponència decideix... Decideixen no deixar-ho sobre la taula i passar a la votació. Entenent que ja es va retirar de l'anterior ple, s'ha treballat tant amb els diferents grups polítics i els regidors no escrits. S'han fet moltes reunions, les que no s'han pogut fer també ha estat per un tema d'agendes, però la disposició del tinent d'alcalde ha estat total i a més s'ha parlat amb la propietat i per un tema de responsabilitat i de decisió intermitja i per una bona i una correcta resolució d'aquest cas doncs decideixo tirar endavant aquest punt. Ara sí passaríem a la votació. Vots en contra per part del Partit Popular i per part de Ciutadans. Abstencions per part del senyor Cortés i del senyor Pere Soler. D'acord, però vostè és el... No ho dic perquè fa 10 mesos que soc alcaldessa, de manera... De vegades dic el nom de la persona, sempre em refereixo a senyor o senyora, de vegades dic el partit. Si vostè vol que sempre digui el partit, doncs jo sempre, en el seu cas, en el ple que queda avui i el proper, doncs li diré el nom del partit. Jo no estic aquí com a senyor Pere Soler, estic com a grup municipal socialista. Senyor Soler, d'acord. Així ho faré, de totes maneres. No crec que està una mica fora de lloc el comentari que ha fet. Senyor Soler, del Partit Socialista. Vots a favor per part de la resta de regidores i regidors. Moltíssimes gràcies. Tira endavant el punt i passaríem al punt de medi ambient, dictamen d'aprovació de bonificació de la superfície objecte de concessió de domini públic per ratificació de la superfície real de la finca de Can Montmany. Té la paraula el senyor Joan Puigdomènech. Bé, el Consorci del Parc de Collserola tenia previst fer uns treballs de rompuda, això és de retirada i neteja
de zones agrícoles que han quedat en desús o que han fet decaïment en un altre municipi. El no està disponible aquest altre municipi, ens ho van oferir a Sant Cugat per fer un treball de rempuda en el que és al voltant de Can Montmany. L'haver executat aquest treball de neteja i de retirada d'arbrat que ja no està en disposició, doncs el que ha quedat és una superfície important d'increment de sòl que és utilitzable agrícolament. I el que fem en aquest dictamen doncs, és afegir aquest nou espai, aquest nou solar, aquests metres quadrats de la finca de Can Montmany que es preveu que tinguin una utilització agrícola, els afegim els que en l'actualitat ja està conreant la cooperativa L'Ortiga, fent un ús d'agricultura ecològica i també de formació d'estudiants i també de professors en el tema de l'ecologia, i per tant el que fem és incrementar el sòl que actualment està conreant la cooperativa esmentada de 32.175 metres quadrats que tenia fins en aquest moment, fins a 56.522 metres quadrats. Grups que vulguin intervenir? Senyora Casamitjana. Sí, només perdoneu, que em sembla que de vegades em sembla que faig una mica pesada, però llegint el dictamen que ens heu enviat, en cap lloc consta que això s'hagi fet, com a mínim, o s'hagi parlat o s'hagi consensuat amb l'MD de Vall d'Arenys. Ja sé que no té cap importància, potser des del punt de vista pràctic, però sí que crec que és important per mantenir les bones relacions i perquè l'MD consideri com un amic i l'Ajuntament de Sant Cugat. No es fa pesada, és rigorosa. De tota manera, tenim reunions periòdiques, cada 15 dies amb l'AMD, i aquest tipus de temes i el tractament del que és Can Montmany, fins i tot, no específicament solament en el tema de l'aprofitament agrícola, sinó en el tema dels possibles usos dels edificis i tal, doncs és un tema que és recurrent en totes aquestes reunions. Gràcies. De tota manera té raó, vull dir que ara no es pensi que jo... Passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions per part del Partit Popular i també de Ciutadans, vots a favor per part de la resta de regidores i regidors. Passem al punt de participació ciutadana, una dació de compte d'acords i punts tractats pels Consells de Barri. Té la paraula el senyor Joan Puigdomènech. Com ens hem dotat en el reglament de Consells de Barri, doncs vam quedar que cada vegada que els Consells de Barri arribessin a acords amb les seves respectives convocatòries ordinàries, doncs les portaríem en dació de compte en el ple. En particular, doncs, se'ls ha exposat i se'ls ha tramitat, els ha donat en exposició, doncs, els acords i punts tractats en els Consells de Barri de Mirasol, de Centre-Est i de Centre-Oest. Gràcies. Grups que vulguin intervenir? Doncs passaríem als punts d'economia. Senyor Brugueroles, el punt número 10. Gràcies, senyora alcaldessa. El punt número 10 és la modificació d'operació de préstec a llarg termini per la reestructuració del crèdit. És allò que jo hem tractat diverses vegades. Es tracta de l'esforç per racionalitzar el ritme i la cadència de les amortitzacions del deute, de les operacions d'endeutament que té concertades aquest Ajuntament. En aquest cas els portem una, que és de la Caixa d'Enginyers, per un import total de 2 milions d'euros, que es va concertar en el seu dia, i el que fem és allargar el termini d'amortització en 5 anys, que passaria de 2027 a 2032. Grups que vulguin intervenir? Vots en contra? Per part de Ciutadans? Abstencions? Per part del senyor Defran, Partit Popular i Partit Socialista. Vots a favor per part de la resta de regidores i regidors. Punt número 11, senyor Brugueroles. És la modificació dels nivells de vinculació jurídica previstos a les bases d'execució del pressupost. És un assumpte que ens podria explicar amb molta més precisió tècnica el nostre interventor, que és de fet qui l'ha redactat i l'ha proposat, i es tracta senzillament d'intentar agilitar l'execució del pressupost
reduir el nombre de modificacions que aportem al llarg de l'any. Fent què? Doncs ampliant les vinculacions, és a dir, la capacitat de traspassar dotacions pressupostàries d'una partida a una altra, ampliant-lo amb un criteri que creiem que és del tot raonable, que és fent-ho a nivell de projecte. I això ell ho va explicar amb molt més detall i precisió en comissió informativa i crec que és un assumpte prou clar. Grups que vulguin intervenir? Passaríem a la votació. Vots en contra per part del Partit Popular, abstencions per part de Ciutadans, senyor Cortés i senyor De Frank, vots a favor per part de la resta de regidores i regidors. Punt número 12, senyor Brugueroles. Es tracta també d'un altre punt senzill, tal com és preceptiu que aquest ple ha de ratificar les propostes de modificació del pressupost dels organismes autònoms, en aquest cas de l'IGPSI. Es tracta d'una modificació menor, que és desconsignar la dotació del pressupost de partides de personal que en aquest moment no estan sent ocupades i que, per tant, periòdicament es poden alliberar perquè ja se sap que no s'executaran i, en aquest cas, per dotar una partida corresponent a mobiliari. Grups que vulguin intervenir? Passem a la votació. Vots en contra? Abstencions per part del senyor Cortés, senyor De Frank, Partit Popular i Ciutadans. Vots a favor? Per aixecar la mà una miqueta més tard. Senyor Soler, per part del Partit Socialista també es vota en contra. Abstenció. Tornem a repetir la votació. Sisplau, atenció. Vots en contra? Abstencions? Senyor Cortés, senyor De Frank, Partit Popular, Partit Socialista i Ciutadans. Vots a favor per part de la resta de regidores i regidors. I el punt número 13, senyors Brugueroles. Sí, també és un punt que té bastant de tràmit, que es tracta que en el marc del procés de reindustrialització de l'antiga planta de Delphi, la societat que van constituir les 4 empreses reindustrialitzadores, que es diu AMTA, doncs amb totes aquestes empreses va construir un acord que preveia tota una sèrie de suports, condicionades sempre a l'assoliment d'una sèrie de fites. Alguns d'ells tenien naturalesa fiscal, en diverses matèries i amb diversos impostos, i un d'ells requereix el tràmit que portem avui a la vostra consideració, que és la proposta d'aprovació de declaració especial d'interès o utilitat municipal de les obres dutes a terme per AMTA per aquest procés de reindustrialització, per tal que es puguin acollir al benefici fiscal que vam establir en el seu dia, concretament amb l'ICIO, amb l'impost de construccions, instal·lacions i obres. La resta ja ho teníem tot ben recollit, però en aquest cas faltava aquest tràmit, que és el que portem ara a la vostra aprovació. Grups que vulguin intervenir? Senyor Bea? Sí, ràpidament. Nosaltres vam donar suport a l'acord de reindustrialització. No estàvem bé, com la majoria de grups, cadascú tenia una opinió. Segurament no tothom va votar igual de convençut. Nosaltres, en aquell cas, amb els nostres referents dins de Delphi encara, que era la Federació de Treballadors de Catalunya, doncs vam sotmetre-ho a debat i vam acabar donant suport a l'acord. El que passa és que al cap d'uns mesos, com suposo que molts recordareu, estàvem fent el seguiment i creiem que hi havia unes quantes coses que no es van complir d'aquest acord. D'una banda, la primera és que estem d'acord en que si hi ha teixit productiu que necessita ajudes, doncs a vegades poden fer. Nosaltres hem donat suport a algunes d'aquestes coses. Recordo fa uns anys, poder el mandat anterior inclús, quan vam fer una bonificació del 90% per facilitar obertures a Can Calopa, nosaltres no tenim problemes. El que passa és que si no es compleixen els acords, doncs sí que ens sembla malament. Nosaltres ja vam dir que quan hi ha un procés de tancament, a part que els treballadors surten perjudicats, això és evident, sempre hi ha algú que guanya. En aquest cas, clar, hi havia alguns noms de les persones que ara gestionen AMTA que eren precisament els desmantelladors de Delphi, no? I aleshores ens ve això, Delphi no ens agrada, com a mínim ens trontolla una miqueta, ens recorda el tema de Sharp per €1, que per cert se l'ha venut el senyor Lao a Blackstone i és el més ric de Catalunya, segons la revista Forbes, un dels primers de l'Estat. Per tant, ajudes sí, però si no es compleixen els acords, no, ni una més. Aleshores, nosaltres votarem que no en aquest cas, encara que en principi era un tràmit de ratificació, però per expressar la nostra protesta pel que al nostre entendre és un no compliment del total de l'acord. Passaríem... Vol intervenir, senyor Brugueroles? Aviam, no tinc cap ànim d'entrar en contradicció, tot el contrari. L'àmbit de promoció econòmica, l'Ajuntament va fent seguiment de les fites plantejades en els acords.
i entenem que en tot cas l'atorgament definitiu sempre està condicionat als corresponents informes que han de validar que efectivament les fites plantejades es van complint. Ara és un àmbit que ja saps que no està dins del meu àmbit competencial, però el que m'arriba, la informació que tinc, la Sílvia Santeix, és que efectivament aquest seguiment es ve fent i que fins i tot amb molts indicadors s'està per sobre, diguem-ne, dels plantejaments que s'havien fet inicialment. Segurament hi ha molts aspectes discutibles i que es podrien millorar segur, i jo crec que el govern, el que hi hagi, el que sigui, ha de tenir sempre la mà estesa per mirar de recollir inquietuds o qualsevol cosa que pugui sorgir. Sí que tendim a pensar tothom que és un èxit, diguem-ne, el procés contemplat com a conjunt. I segur que hi ha aspectes concrets que es podrien haver fet millor, seguríssim, però que en conjunt, home, i humilment, aquí sí que vaig participar una miqueta més, tot i que era al final de l'etapa meva anterior, jo crec que va ser un acord molt treballat per moltes parts, per totes, sindicats, d'una manera molt primordial, evidentment, no? I, en fi, jo diria que en conjunt ens podem donar per satisfets. Passem a la votació. Vots en contra? Per part de la CUP. Abstencions? Per part del senyor De Frank, Partit Popular, Iniciativa i de Ciutadans. Vots a favor per part del senyor Cortés, Partit Socialista, Esquerra i PDeCAT Demòcrates. Passaríem als temes de recursos humans. El punt número 14, senyora Salat. Moltes gràcies. El punt 14 és la designació de les dues festes locals per l'any 2020. L'Estatut dels Treballadors estableix que de les 14 festes, dues han de ser local i que com a municipi ho hem de traslladar al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat. Per tant, portem a aprovació de determinar que com a festes locals de caràcter retribuït no recuperable, en l'àmbit de Sant Cugat serien el 3 de març i el 29 de juny i en l'àmbit de l'MD de Valldoreix el 3 de març i el 16 de setembre. Gràcies, senyora Salat. Algú vol intervenir sobre les festes locals? Doncs passaríem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Abstencions? S'absté, senyor? No? No vol fer festa? Sí que vol fer festa. O vol canviar la festa? Entenc que hi ha vot a favor per part de tots els regidors i regidores. Punt número 15, senyora Salat. Sí, el punt número 15 és l'acord de definició dels llocs de treball d'administratiu A i B i l'adscripció de personal segons les valoracions dels llocs de treball. En la gestió dels recursos humans, a l'administració pública hi ha tres documents, tres eines bàsiques, que són la regulació del personal, la plantilla i la taula de retribucions, que permeten dotar l'estructura d'aquells efectius necessaris per fer un servei eficient. I en tots aquests documents es preveuen dos llocs de treballs diferenciats del grup C1, que és l'administratiu i l'administratiu B, en nivells de destí i complements diferenciats. No obstant, això reflecteix, només existeix una fitxa descriptiva genèrica i s'ha considerat necessari definir aquestes dues tipologies d'administratiu tenint en compte les seves característiques, les funcions, els horaris i altres condicionants de cadascun d'aquests dos llocs de treball. Al març del 2019 es va constituir la Mesa General de Negociació de Matèries Comunes, que és qui té competència per negociar tot allò que afecta les condicions laborals dels treballadors municipals. Al mes d'abril es va aprovar la fitxa descriptiva per administratiu A i administratiu B i es va valorar també els llocs de treball de 34 persones de la plantilla que actualment ocupen el lloc de treball d'administratiu B i es va determinar que han d'ocupar el d'administratiu A segons la fitxa que s'acabava d'aprovar. Per tant, davant d'aquesta constatació, és preceptiu modificar els llocs de treball d'aquestes 34 persones i el que portem a aprovació és les fitxes descriptives acordades amb la Mesa General de Negociació dels llocs de treball administratiu A i administratiu B, aprovar també el canvi d'adscripció d'aquestes 34 persones segons es detalla a l'annex d'aquest expedient, per tal que passin a ser administratius A,
En tercer lloc, aplicar les retribucions pròpies del lloc de treball d'administratiu A a partir de l'aprovació per part d'aquest ple, i en aquest punt voldria fer esment d'un error material que hi ha en el cost del dictamen, que per un defecte de picatge, en lloc de 1.727,25 euros s'havia posat 2.727,25 euros, per tant, la multiplicació resultant també quedava alterada i demanaria que constés en acte aquesta modificació. Em consta que tots han rebut aquesta errada tipogràfica i ja està feta aquesta esmena in voce, quedaria ja tal qual. Que vulguin intervenir? Senyor Gutiérrez. Sí. Jo volia fer una pregunta que no vam fer en comissió informativa, que és que una mesura com aquesta ajuda moltes vegades a fer millores pel que fa a la bretxa salarial, per exemple. Llavors volia saber si s'ha tingut en compte tant en la mesa de negociació de matèries comunes com en la valoració d'aquests llocs de treball, l'informe que es va fer per part de la gerència junt al pressupost de perspectiva de gènere i quin efecte tindrà això en la reducció de la bretxa salarial de l'Ajuntament. Doncs ara mateix no disposo d'aquesta informació, però em comprometo a traslladar-los per escrit. Gràcies. Passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor per part de totes les regidores i regidors. I passem al punt número 16. Senyora Salat. Sí, aquest punt és el nomenament amb la dació de compte de tinença d'alcaldia 1962 del 2019 relatiu al nomenament d'una funcionària interina per procediment de màxima urgència. I en aquest sentit els volia explicar que els darrers mesos a la secció de personal i de gestió laboral administrativa s'han patit diverses baixes laborals, que és una secció on la naturalesa de les seves tasques quotidianes fan impossible que aquestes es puguin endarrerir o es puguin posposar, perquè és la gestió de les nòmines, les contractacions o les altes i les baixes de la Seguretat Social. També posar de manifest que la gestió de les nòmines en aquest Ajuntament es fa amb un programari molt complex, que es diu Epsilon, i que les persones que estan al càrrec de l'elaboració de les nòmines han de tenir un coneixement exhaustiu i, per tant, no ens ha estat gens fàcil cobrir les baixes d'aquestes persones que tenim a la secció. S'ha fet una selecció en tot el personal de l'Ajuntament per veure si disposaven d'aquests coneixements. S'ha fet també a través del Servei d'Ocupació Municipal i no hem tingut cap resposta, cap èxit. Per tant, des de Recursos Humans s'ha contactat amb l'empresa subministradora d'aquest programari per veure si podien trobar alguna persona que coneixés aquest programari i que estés disposada a una incorporació temporal per un màxim de 6 mesos com a tècnic mitjà, i ens van passar una persona que reuneix els requisits que requerien. I en tractar-se d'una contractació per màxima urgència cal donar compte al ple. Grups que vulguin intervenir? Senyor Gutiérrez, senyora Ingla. Bé, al ser una dació de compte, evidentment no hem de votar aquest punt, però sí que voldríem dir i deixar en acte que a nosaltres no ens agrada aquest tipus de contractació, no ens agrada haver arribat a aquest punt. Si realment hi havia una urgència en contractar una persona de fora, el que s'havia d'haver fet és preveure una borsa de treball amb un procés que respecti la igualtat d'accés per tothom. Una borsa de treball per cada categoria, amb una borsa de treball per cada categoria es podrien solucionar contractacions urgents encara més ràpidament i seleccionant gent respectant els principis de mèrit i de capacitat de les persones que aspirin a les places. Sobretot, optant per la selecció de borses de treball, creiem que és l'única manera per acabar amb l'arbitrarietat que comporta la selecció de personal amb aquests procediments d'urgència. Entenc la justificació de la regidora, entenc que no es vota, però sí que volíem expressar el nostre posicionament en contra d'aquest mètode. Sí, jo en la mateixa línia, és evident que no anirem a dir que no a la necessitat de tenir algú que gestioni tot el tema de nòmines per la importància que té, tota la seva importància, però aquesta certament la té. Entenem que ha de ser una persona molt concreta pel fet
de que pugui utilitzar aquest programa o informàtic o el que sigui, com ha de funcionar, però en la línia del que deia el company, ha d'haver-hi més formació en el personal de la casa per tal que quan hi hagi situacions com aquestes hi puguin accedir. I el que no pot ser és que ara hem de corrents i de pressa buscar algú, que a més, mentre estan en presses, perquè era una situació d'urgència, per tant, des del nostre punt de vista, aquestes situacions s'han de preveure i poder donar aquesta igualtat d'oportunitats, com explicava el Ramon. Per fer això cal que hi hagi formació, sobretot amb aquells temes que són tan transcendents i importants per la gestió del dia a dia. Gràcies. Bé, doncs és una dació de compte. Aixecaríem ja la sessió d'aquest plenari extraordinari.